I plou en aquests moments amb especial intensitat al Llevant de Menorca. Abans ho ha fet a Ciutadella, on durant 3 hores i mitja el port s'ha hagut de tancar el trànsit marítim. Ara mateix els bombers fan feina sense aturar per múltiples emergències. Anem en directe fins allà. Mercè Pérez, bon dia. Quina és la situació ara mateix? Bon dia. El temporal ha arribat a Menorca a través de Ciutadella, on ara mateix els bombers estan actuant a una desena de zones degut a inundacions. El dic de Sant Blanc també ha hagut de tancar durant 3 hores avui de matí. La principal conseqüència és que el vaixell Hipàtia d'Alexandria s'ha desviat al port de Maó. El temporal també ha provocat retards i cancel·lacions en el trànsit marítim. A Ciutadella ha plogut fins a 28 litres per metre quadrat en menys d'una hora i això ha provocat inundacions a zones com on ens trobem, a l'estadi municipal de Son Marçal i a comerços d'aquesta zona del polígon industrial de la localitat. La policia local també ha hagut d'aturar momentàniament el trànsit a la plaça d'Europa degut a inundacions i s'ha registrat un accident a l'accés de Ciutadella que ha provocat retencions. Ara mateix està plovent amb molta intensitat al Llevant de Menorca i és que Menorca es troba en alerta taronja des de les 8 del matí per risc de pluges i tempestes. Pot arribar a ploure fins a 50 litres per metre quadrat en una hora i segons les previsions de l'Agència Estatal de Meteorologia, avui que vespre també s'activarà un avís groc per vents. Pot arribar a bufar vent de fins a 80 km per hora. Segons les previsions meteorològiques, el temporal no començarà a remetre fins a dimecres a la mitjanit. La mar està completament inundada perquè aquí el problema que tenim és que puja l'aigua tot d'una damunt la cera. Els cotxes passen, ens fan oles i ens ho entren tot cap a nosaltres. I per molt que ens entubales, per molt que estiguem pendents, no hi ha qui ho aturi. Fins que l'Ajuntament o que aquí toqui es decideix qui fer l'actuació per conduir l'aigua del polígono, que ve tota aquí dins, com podeu veure. I nosaltres aquí, que som els que tenim la concessió del camp, pues, ja ho veus, tenim prou feina allà d'aigua, tancar el camp amb barreres perquè no s'inundi i llevar tota la porqueria que no volen els altres.